Miquel, necesito tu ayuda. Ya sabes que estaré al lado del PP para impedir el referéndum. Pero como catalán que eres, ¿qué postura crees tú que es la más adecuada? ¿Esta o esta? Pedro, Pedro, Pedro! Crec que amb la primera ja ha quedat clar. Però tinc un dubte. Que consti que la teva postura em sembla superbé, eh? Però no creus que el teu suport a Rajoy és una mica contradictori en voler fer-lo fora de la Moncloa? Miquel, tengo que contarte un secreto sobre mí. Sí, ja ho sé. Tot allò del federalisme és una camama per tenir-nos distrets. No pateixis, jo també penso que és impossible. No! Jo sí que creo en una Espanya plurinacional. Ah! Esclar! I tant! Jo també! Només t'estava posant a prova i l'has superat de bo! Miquel, mi secreto es que en realidad hay otro Pedro Sánchez. Yo soy el Pedro Sánchez del no es no al referéndum y yo soy el Pedro Sánchez del no es no a Rajoy. ¿Ya lo ves? El PSOE no solo tiene dos almas gemelas, también tiene dos caras bonitas. Así cada uno puede defender su postura sin que le caiga la cara de vergüenza. Sería una lástima que se nos cayera esta cara. Guapo. Tú más. Y nuestro caso no es único. Todos los líderes del PSOE han tenido su otro yo. Mira. El Felipe González, del no a la OTAN, y el Felipe González, que votó que sí. El Zapatero, que dijo que no había crisis, y el Zapatero, que pactó con Merkel los recortes. Y la Susana Arpía, y la Susana Lagarta. Miquel, ¿no te sorprende? Xa, això pel PSC no és res. Hauries de veure quants Isetes hi ha. Mira, mira, endavant, nois! Hi ha l'Iceta catalanista, l'unionista, el que vol recuperar l'Estatut, el federalista, el susanista, el sanchista... Pedro! És Pedro Sánchez! El fan de Queen, don't stop me now! Nina, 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 nina... Ocho Isetes? Vuit? Què va, n'hi ha molts més! Endavant, nois! L'Iceta que pacta amb Ciutadans a Lleida, el que pacta amb els comuns a Barcelona, el que defensa el dret a decidir, el que recorre lleis catalanes al Constitucional...